Bueno, la veritat és que amb una il·lusió increïble, amb una felicitat increïble. Al final és el somni que des de petit porto buscant i lluitant per ell i al final es va donar i el somni d'una nit com la d'ahir pues, la porto somiant i treballant molts anys. Bueno, la veritat és que no m'ho esperava. La veritat és que portàvem unes setmanes treballant molt bé i tal. Però bueno, sempre s'ha d'estar preparat per tot i ahir es va donar l'ocasió de poder sortir titular. Va ser increïble perquè l'afició estava bolcada amb nosaltres, la relació entre equip i estadi, no? I tots els fans va ser increïble, hi havia una il·lusió increïble des de l'equip i l'afició i el resultat va ser el que va ser gràcies al treball de l'equip i també la il·lusió i l'esforç de l'afició. Bueno, la veritat és que tots els jugadors et fan la convivència molt més fàcil, t'ajuden al dia a dia i al final intento anar dia a dia, aprendre el màxim possible i portar-me tot l'aprenentatge possible de cada un. Des del primer moment que vaig entrar aquí en aquest club, doncs, li tenia una admiració i un respecte increïble a la figura de Dani Jarque i per mi doncs, és una il·lusió i un somni fet realitat doncs, a l'haver debutat no, al primer equip de l'Espanyol.